Quan tu te'n vas al teu país d'Itàlia, jo ben sol em quede a Maragall, aquest carrer que mai no ens ha fet gràcia, se'm torna al lloc d'un gris inútil ball. Ausiàs Marc em ve a la memòria, el seu vell cant de cop se m'aclareix, a casa sol immers en la cabòria del meu desig de tu que és gran i creix. Plagués a Déu que mon pensar fos mort e que passàs ma vida en dorment. Entenc molt bé, desgraciada sort, l'última arrel d'aquest trist pensament, el seu perquè atàvic, jove, fort. Jo sent en mi, cor pres profundament. Al llit tan gran d'italiana mida, passe les nits sentint la teua absència. No dorm qui vol ni és d'oblit la vida. Amor, amor, és dura la sentència. Quan tu te'n vas al teu país d'Itàlia, el dolor ve a fer-me companyia i no se'n va que creix en sa llargària. Això pare que siga la banda dels Torontos y los Enanitos, va. Moren que hemos comido. Chepes, eso es por puchar, hostia. Sí, por pasar, va. ¡Ay, machote! Ah, pero... Ay. ¡Qué marico eres! Va. No per mi. No disparas de més. Vamos, vamos. Baixarà. Mira. Ui. No, che, no frenes tant. No, perdó. Se la caure. Ten cuidado. Ja està. Sí, ja el tenies. Sí. Però sí. Sí, señor. Mira ahí, la mesa. Hasta sí, però què? És que era un poc més per aquí, però està bé. Era un poc més per aquí. Està bé. Au! Pedro, pasa. Pasa y te grabaré, Pedro. Que antes no te he grabado. Míralo ahí, qué técnica tiene el hombre este. Venga ahí.
¿Paso yo? Ah, sí, sí, hombre, coño, te he grabado hasta ahora. Ya estoy contento. Cuidado. Vale, ya. No, que vas por ahí. ¡Ay, mamma mía! No la frenes tanto, Pedro. ¡Vamos, vamos, Pedro, vamos! ¡Uy! ¡Oh! ¿Qué pasa ahí? ¿Con la derecha? Sí, lo mateix, per la dreta mateixa, va. Jo crec que res. O per l'esquerra també es pot anar. Sí. Està banyat. I a banda que com piso tan fort per dalt em banya. No podries tu, fixar-te la cara. Hay mucha piedra en un camino, ¿eh? Tu sabes, Santi, no, es que la te gustaba a ti, la pisa de formigues. Santi, tú sabes, si no caemos encima, si no caemos nos gusta. Mira, si s'ha calcat el cable, tio, Sí, tapant-ho tot. a tapar-ho tot. Passem per així. Es pot passar, no? Sí, per aquí pot passar. Tu que aguanta allà tot ara, eh? Sí. Que mala puta. La xota eixa, i això no és d'ella. Ah, això és d'una dona de ciutat. Això que té que ser d'ella. Que mala puta. Sí. No està allà que anem a trobar. Ah, que deu ser fer feina la dona aquesta. Passa. Home, claro. Aquesta aposta. Claro, que s'ha fet això. Ahí davant ha ficat trampes pa osos, tenim un cuidado. Per on és, Camilo? Mira que vas. Me caga la puta, tío. Eh? Fan a peu. Javi, tu no m'ho has vist amb altres? Esta bicicleta la desmuntaré, que no enfia. Ni enfia de la bicicleta ni enfia de mi. Ah, que anem a pujar per allà ara. Ara per així. Ja ve. Ja.
No sé, és que no sé què. Olé! Eh? Passa davant. Yo recuerdo aquel día que nos fuimos a nadar y Cabreta davant tiraba como un cohet. Puc seguir-lo? No, jo dic jo, t'ho dic jo per si no vinc mai, Camilo. Me'n recordaria. Què passa, che? Pareu, pixeu! ¡Ole! ¡Ya vamos! ¿Está bien? Iepa! Iepa. I l'altre diu, no, Un xupa. gord. Iepa no, xupa. És un gord. Eh? Es diu un gord. Gord? Gord, en valencià. Gord? Jo em pensava que es deia un charco. Un charco, en castellà. Tens molt de vocabulari. Massa tecnicisme. On de taula. Esto es el lago Tiquitaca. Ei! Ah! Tira-li! Era bé. Arrolló per tots els costats. No ens feu la bici. A Ramon ja va dir que esta la meva paisat. Che, di solo la ve passar. Ai, que l'hòstia, aguanta. Aguanta que te'n vas des del gord, que diu l'home. El gord. Era. Pues jo per si m'havia recordat, Camilo. Pues està molt xulo, eh? Estàs de puta mare, Ara, jo no sé ni on estem. Baix de Quatretonda, Això és la guerra de Quatretonda per cavall. Jo com m'ho has dit, que jo no passava mai per ahí, me'n recordaria. Pues estava jo confundit i era el llac. Era el llac. Un altre gold. Que inútil som. La culpa la té Cabreta. Ah, que avui segueixes en el vídeo. Sí, si la meva dona m'havia de pagar. És un gos salchicha travessat de cocodrilo. La meva dona m'havia de pagar. Tu de crítiques a mi quan d'esto te'l tiren a matar. Tinc l'esquena Gos salchicha. Mira. ¿Sabes qué? Mira. Todos son celos. Al travessar de pastor alemà. Ahí igualment ahí, pastor alemà. Ah, però no us lleveu la roba? Els que aneu darrere, seguiu-me.
Tira-li. Ai. L'ha dit sempre que pressa. Ai. Me cago en Déu. Ui, està fresqueta l'àvia. Mare meva, com està, tio, això, De trencat. Mare que ho ha parit. Ai, me cago en la puta, ayer. Ai, la selva. Quanta polseguera estou fent, tio.
pedrera. La pedrera. La pedrera. A tierra, cuerpo a tierra. ¡Vamos, vamos! Ei, però no és! Ah, que en Déu! No n'hi ha eixida per així? Però no n'hi ha eixida per així? Sí. Ah, que en Déu no... Però no és. Ah, que l'hòstia. Ai, i aquest però on va parar? Igual, es que no va a parar la finca esa, pero igual ahora le dio una seta. Clar, Igual és que està... Sí, qué maravilla. ¿Has tenido que esperar así? Pues no, perquè igual no venen per així. Saca el botijo! Sí que em poden anar a buscar barqueta perquè la carretera... Hòstia!